Baix Genera impulsa un nou ajut dirigit als joves emprenedors. Proposa una subvenció d'un màxim de 850 euros per joves de 18 a 25 anys empadronats a Baix que hagin creat una nova empresa durant l'últim any. És el cinquè cop que l'organisme veient obre una línia d'ajuts d'aquest estil. Fins al moment s'han repartit 27.000 euros i se n'han beneficiat 32 joves. Per inscriure's al nou paquet d'ajuts pressupostat en un total de 8.000 euros, els interessats tenen temps fins dilluns que ve. El que es vol fer és una aposta per l'emprenedoria, perquè en un moment en què és molt complicat crear noves empreses, tot aquell emprenedor del nostre territori que tingui una idea de negoci que pugui generar el seu propi lloc de treball, però que també pugui generar activitat en general, se l'ha d'ajudar, perquè és molt complicat tirar endavant una nova empresa.